Una altra de les eines que ens ofereix aquest mòdul és la possibilitat de generar llistats, que permeten extreure informació relativa a les activitats extraescolars del centre. Els llistats són aquestes tres icones d'aquí. Si anem en aquesta, veurem que podrem extreure llistats extraescolars configurables, carnets extraescolar i llistat de serveis. Si anem a llistats extraescolars configurables, haurem d'escollir el curs escolar, les activitats escolars, per exemple, anglès, i aquí triarem la informació que necessitem, dades, adreces, el que sigui, i generarem. Aquí seleccionarem i generarem. Aquest llistat el podrem exportar a Excel, a Word o imprimir la taula. Si tornem a la pantalla inicial i anem a fer els carnets extraescolars, aquí haurem de seleccionar el curs escolar, les classes, per exemple, tercer d'ESO B. Des d'aquí podríem seleccionar alumnes. Nosaltres seleccionarem el Quim Anglada. I per últim, aquí podem incloure un comentari per fer-lo constar a la part inferior. Haurem d'activar el text lliure i escriure. I generarem. I aquí ens apareixerà el nostre carnet amb les activitats extraescolars que fa, si té acollida, autobús, menjador i el text que hem afegit. Per últim, podrem generar el llistat de serveis. Anirem a aquesta icona d'aquí i triarem llistat de serveis. Des d'aquí podem seleccionar el curs escolar, les classes, per exemple, tercer d'ESO A i B. Aquí triarem els serveis, en aquest cas extraescolars, i aquí triarem les dades que necessitem. Per exemple, classe i serveis, i generarem. Aquí farem una tria i tornarem a generar. I aquí ens apareixerà aquest llistat. Si el volem guardar, li posarem un nom i guardarem el format guardat. Si algun cop hem de recuperar aquest llistat, tornarem al llistat de serveis i ens apareixerà aquí. Si fem clic a recuperar, ja el tornarem a tenir. Si tornem a la pantalla inicial, d'altra banda, podrem generar uns llistats predeterminats en Word o Excel. Si cliquem aquí, ens apareixerà o bé un llistat d'alumnes ordenat per alumne, cognoms i nom, o bé ordenat per classe, o un llistat d'extraescolars. I a Excel ens donarà les mateixes opcions.